el que intentarem urbanísticament parlant, doncs com estem fent ara, és que es compleixi la legislació, que no hi hagi cap tipus de qüestió vinculada fora de la legislació i a més a més doncs que es respecti el màxim possible a l'entorn, perquè qualsevol d'aquestes operacions urbanístiques impacta mm, decididament en tot un entorn, en, un, en uns eixos comercials, en una vida quotidiana de veïns i veïnes i el que intentarem doncs, és que això sigui el mínim possible.